A la sintonia de la vostra emissora arriba el món de la pagesia cada setmana per a parlar d'aquests temes prou interessants i que tenen a veure amb coses que ens ha explicat Josep Olivas, que és pagès de Roquetes i membre del Sindicat Agrari Unió de Pagesos. I una setmana més el tenim aquí als nostres estudis. Hola, què tal? Bon dia, Josep. Bon dia. Avui Josep també ens ha portat un convidat, concretament el senyor Fermín Espuny Rodríguez. Ell és en ramader de Roquetes i parlarem de ramaderia d'aquí una estona. Hola, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia. Josep, abans fer-nos un petit avançament de per què hem convidat el senyor Fermín. Bé, doncs perquè ja sabeu que nosaltres sempre estem defensant la producció de proximitat, la producció natural, i precisament és un exemple, l'explotació de Fermín, és un exemple d'una producció de carn de molt propet de casa. Molt propet de casa, que a més te la porta a casa teua si tu vols. Bé, per tant, pensem que és algo que és el que nosaltres estem defensant sempre, i en fi, és el més equilibrat possible. I després ja parlarem i ja comentarem de la manera que es crien els animals, ja veureu com també és el més sostenible possible. D'això ne parlarem avui al nostre programa El món de la pagesia. Parlarem de ramaderia. Però ara, com sempre, ja saben els nostres oients, tenim un parell de seccions fixes. La primera d'elles és per a parlar de fruita i verdura de temporada. Recorda-nos, Josep, què és el que hem de consumir durant aquests dies. Bueno, mira, si vols, és que hasta podem fer el menú de tot de coses de prop de casa. Perquè primer et fas una amanida. Ja tens tomates d'aquí de Benicarló, ja tens enciam, ceba, pepino... Bueno, cogombre, perdoneu. Que ara està tan de moda, no, això del cogombre? Sí, però jo, com soc, vaig estudiar un altre temps, doncs jo sempre dic pepino. Però ara... diem una vegada cogombre, i així cada vegada que surt pepino, pop, canvieu en el cogombre i ja està, no? Molt bé. Què ha passat en els cogombres? Esta manera, pues, bueno, si vols que parlem dels alemans, pues que els alemans no mos respecten gens, mos tenen com a no ningú, mos tenen pues, com si Àfrica comencés als Pirineus, i a més ells estaven una mica apaciguats, una mica collonits després de la Guerra Mundial, perquè en van fer de molt grosses, i per això anaven pagant sense dir res, per això eren el que pagava més de la Comunitat Europea i tal i qual, però ara ja se n'han emprès. Durant la Guerra Mundial van provocar 50 milions de morts, bueno, n'hi ha que diuen que només 35, per a intentar conquistar Europa i no se'n van sortir. I ara resulta que, sense pegar un tiro, pensa que ja tenen Txèquia i Polònia com a dos províncies d'ells, han comprat l'Alemanya que s'havia quedat a terme per qüestió del comunisme, i ara suposo que la pròxima serà Grècia, i a la millor volen tot el Mediterrani per a ells, no ho sé, excepte França i Inglaterra i Dinamarca i Holanda, que els deuen fer una miqueta de respecte. Això per un costat. Ells ja han perdut la vergonya. Ara ja, bueno, ja han pagat prou i, per tant, tot el mal que van fer, ara ja han perdut la vergonya. I per l'altre costat, de respecte, no m'ho tenen gens, perquè som mediterranis, ni més ni menys. Perquè si mos tinguessin respecte, després de fotre l'empastrada que han fet, com a mínim, dirien d'on ve el problema. Però perquè una persona, o sigui una societat tan intel·ligent com són ells, i que es pensen que són els millors del món, doncs el normal seria que això no se'ls hagués escapat. Això que mos passa a nosaltres, mira, que som espanyols, o catalans, és igual. O sigui, perquè per a mi ha sigut una falta de respecte molt gran, no només a Espanya, a l'estat espanyol, sinó al conjunt d'Europa i a Europa com un ens, com un tot. O sigui, aquesta Europa, en este pas, de futur no en té cap. I de retruque també ha perjudicat a les exportacions d'Espanya cap a fora, que sembla que estan parades, no? Home, claro, és que és això. És això. I, a més, hi ha una cosa, crec que és positiva per al conjunt de l'estat espanyol, i és que el problema este ha posat de manifest la gran quantitat de diners que entren a l'estat degut a les exportacions agràries. Que, per un altre costat, és un problema perquè molta part depenem de les exportacions, que això genera un munt de coses, des de l'exportació cap al comerç, hasta dels productes que entren aquí, que nosaltres gastem, maquinària, pesticides, plàstics, envases, transport, etc., per a posar aquests productes al mercat, no? O sigui, que manegem una sèrie de sectors que estan o no, que van a partir de la producció o que estan sectors al servici de la nostra producció. I això, almenys, suposo que la gent reconeixerà que som un pilar molt important per a l'economia del país. Perquè, si ja només cal mirar el que et diuen de tantes decenes de milions
cada setmana que s'estan perdent degut a que això no funcione. A banda de la fruita i verdura, veig, Josep, que aquí has portat una caixa de cireres, no? Sí, aquestes cireres són... Me les he portat per a vosaltres, perquè vosaltres aquí, si no xupeu micròfon, no teniu... I... Fan bona pinta, aquestes cireres. Aquestes cireres, precisament aquestes cireres són cireres ecològiques, són cireres ecològiques de Pauls, ecològiques en certificat, en papers. I a més estan fetes un puesto que la terra és pobreta, perquè Pauls generalment té la terra molt bona, allò és un coll en la terra quasi blanca, però que allí s'adapta molt bé el peu de cirerer, el peu d'aquí, la llúcia, que és un cirerer bord, que són unes cireres molt xocotetes, més agres que una giripiga, i damunt d'este peu bord hi ha una varietat molt més moderna, que és esta varietat, ara no me recordo com se diu, és esta varietat que ja veu que fa un bon tamany i fa, en fi, i a més en cultiu ecològic. O sigui que, bueno... Vols dir que van apreciades, aquestes cireres, no? Home, clar que van apreciades. Sí, van apreciades perquè són bones, són una mica... Aquesta varietat és una miqueta àcida, però bueno, és fruita d'agricultura ecològica i una fruita, vamos, veu la fruita de qualitat que es pot arribar a fer en agricultura ecològica si acompanya tots els factors. És a dir, que hem de menjar cireres, no?, durant aquests dies. Bé, sí, cireres i pepinos. Per això heu dit que de comencem per l'entremés, no?, en totes aquestes coses, enciam, ceba, pepino, tomata, després podem fer, doncs, bajoques, empataques novelles, que ja fa dies que en collim i l'altre dia no em vaig recordar de dir-vos-ho. I després fem una columna, com si diu, una torre en truites de, doncs, d'auberginyes, de carabassa, de pataca, i acompanyat, precisament, en un tall de vidella d'esta, de la nostra carn que mos portaran a casa. I de postre, doncs, ja hi ha melons de la península, i si no, doncs, mira, si tens maduixes, cireres, albercocs, préssecs, nectarines, prunes, i hasta un suc de taronja. És a dir, que hi ha on triar i més, com sempre recorda Josep, productes de proximitat, de producció del nostre territori. I al nostre programa arriba el moment de l'entrevista. Com molt bé explicàvem a l'inici, ens acompanya el senyor Fermín Espuny Rodríguez, que és ramader de Roquetes. Hola, què tal? Bon dia de nou. Hola, bon dia. Josep, i hem convidat a Fermín perquè avui volem parlar de ramaderia. Parlar de ramaderia i concretament del que suposa aquestes explotacions ramaderes per al, podem dir, un paper més ecològic, sobretot la importància d'aquestes explotacions ramaderes en el nostre ecosistema mediterrani. Quant d'importants són aquests ramats, Josep? Bé, ja sabeu que des de fa molts anys, quasi els anys 40, però principalment els anys 50, el règim franquista va interpretar molt malament les idees dels enginyers forestals. Els enginyers forestals estaven preocupats per l'erosió d'algunes zones de la península, de l'estat, i moltes vegades ho van lligar precisament a la ramaderia. En part, potser hi havia llocs on hi havia una raó, i és que la raó resulta que llavors, quan les èpoques eren dolentes, per a provocar el naixement de l'herba, el rebrot de l'herba, s'hi aplicava el foc. Llavors això feia, en principi, no passaria res si el terreno no fos pendent, però com el terreno era pendent, doncs llavors podia provocar una certa erosió. Explicació n'hi havia, és clar que n'hi havia, perquè ara, si fa un any dolent, els pastors, els ramaders, poden comprar un camió de palla. Però és que llavors els camions de palla no existien com a tals. I molt menys els camions d'ofals ni de pienso. Per tant, aquella gent havien de provocar que respongués la naturalesa, encara que fos a la mala cara, per poder alimentar els ramats. Això va haver molta gent, alguns enginyers ho van entendre, altres no, però qui no ho van entendre, sobretot van ser els polítics franquistes, i sobretot quan Franco va canviar els polítics de la Falange pels polítics tecnòcrates. Els polítics tecnòcrates que havien de fer que Espanya fos industrial i Espanya fos turística. I no sé per què s'havia de deixar, s'havia d'abandonar la ramaderia extensiva, s'havia d'abandonar l'agricultura tradicional i s'havia de maltractar i de fer una política que, bueno, que encara l'estem patint ara, perquè de fet no s'ha canviat tant. Tot i que hi havia enginyers de molta categoria que sí que volien replantar arbres, n'eren conscients que s'havia de en determinats llocs replantar arbres, però, per exemple, aquí tinc
A veure, el número 98, me sembla que és de la revista Montes, que se va dedicar íntegrament als pastissals forestals i que, a veure, allí el llavors director general de Montes, Caça i Pesca Fluvial afirmava que una vez cubierta con éxito la etapa de repoblación con vuelo arbóreo de los montes españoles, era obligado a abordar la ordenación de su potencial pastoral. Això ho recull, això este senyor Díaz Sánchez Herrera i es va publicar l'any 1961, precisament en pleno apogeo d'esta política forestal tan desgraciada que vam portar. Com diu aquí, desgraciadamente sus augurios no se cumplieron. Això està recollit per Alfonso San Miquel i publicat l'any 2001 en un llibre molt bo que es diu Los pastizales españoles. De fet, a vegades pensem que els enginyers forestals anaven molt equivocats, però en realitat hi havia un grup d'enginyers forestals que eren uns savis, però als quals no se'ls va fer cas. El producte final de tota aquesta gestió, que durant la democràcia més o menys per unes coses o per les altres ha continuat, fa o no fa igual, és que tenim uns montes, com aquí moltes vegades hem explicat, a punt d'encendre en una pèrdua de biodiversitat, una pèrdua d'espècies, tot i que continua havent una riquesa molt important d'espècies, sobretot vegetals, però que en realitat hi ha una pèrdua d'espècies, tant vegetals com animals, també molt important. Ara ja, al final, els tècnics actuals, la societat, ja ha reconegut que les pastures poden lligar perfectament en l'ecosistema mediterrani sempre i quan les coses se facin bé. I aquí tenim una persona que sap fer les coses bé, que va de mà dels tècnics de l'administració o dels tècnics d'empreses assessores i que ja fa quants anys? Portem aproximadament uns 25 anys. 25 anys en ramaderia extensiva, en vaca, i bueno, a mi m'agrada molt. Jo he anat en ella a vegades, a temporades havia anat a fer de pastor i traslladant els animals de per amunt i per avall, i els resultats són bons. Sí. Se va començar una finca de Lloret, al terme de Roquetes. Vam començar a una finca particular, al Mas Grinyó concretament. Llavors, pues, suposo que se'n van digué donar compte o ja començava el canvi, i em van proposar d'entrar a pasturar a una zona del barranc de la Galera que es diu lo Clot de l'Hospital, i bueno, a partir d'aquí pues, s'ha anat agarrant terreno i en col·laboració amb ell, en el Departament de Medi Ambient, i anar fent neteges. És una cosa molt important, és una forma de viure, i llavors pues, creiem que col·laborem molt en el tema dels incendis i en aguantar la massa forestal. Jo he vist resultats espectaculars, per exemple, aquell any que vau entrar al Refalgarí, l'any que es va entrar al Refalgarí, a la foia del Refalgarí, allí hi havia una brossa, unes gramínies, uns fenassos, que diu la gent, fenassos del terreno, molt, molt dures, que només tenien les puntes verdes, tot el que més era brossa seca, se va desbrossar, es van posar el bestiar, i a l'any següent van sortir una sèrie de plantes tendres, de gramínies anuals, i a més una sèrie de lleguminoses, que això enriqueix moltíssim el terreno, tant per als animals domèstics com per als animals salvatges, perquè això és un altre tema. Resulta que és molt curiós, però hi ha més cabres salvatges al posto que hi ha pastures, o sigui, que s'exploten les pastures que no al posto que no n'hi ha. Sí. I això per què és? Bueno, això suposo, o sigui, la cabra és molt llèpola, i llavors la cabra el que vol és herba tendra, i llavors pues, el brot dels matollars lo tendre. I al pasturar-se, al xafar-se el terreno en les vaques i pasturar-se, que la vaca pues, no és tan... O sigui, se ho menja més tot, pues fa que surti l'herba tendra, els arbres brosten més, el matollar, i llavors pues, la cabra aquí troba més menjar. Al posto que no es pastura,
tant l'herba com el matollar s'endureix. I llavors pues, ella el que vol és tendre. I aquí va ser on vam començar la tasca en col·laboració en la reserva. I bueno, ara que la reserva pues, ja apareix que les cabres no se li doni tanta importància, pues, bueno, continuem creant per tot l'ecosistema. Ens ha explicat que la seva explotació ramadera, Espuny Ramaders, doncs té bastantes vaques, són dues generacions. Quanta gent i quants animals forma Espuny Ramaders? Bueno, nosaltres treballem bàsicament el meu fill i jo, i un treballador. La dona pues, també ens ajuda a ratos que pot. I bueno, entre nosaltres portem tota l'explotació. Està formada per unes 160 mares, bàsicament tot és abilenya. Abilenya, vam començar en esta raça l'any 2000 i bueno, la vam començar perquè aquí en estos terrenos pues una raça exclusiva de per aquí no la hi havia, havíem provat en altres vaques i esta va ser la que més bon resultat ens va donar de cara a la neteja del sotabosc i aguantar pues, les baixes temperatures de l'hivern i és molt adaptada al terreny. Perquè, perquè mos féssim una mica la idea, com és el dia a dia d'un ramader? Quines són les seves tasques? Bé, bueno, les tasques del ramader pues, és... o sigui, un dels tres que estem pues, va tot el dia en el bestiar. El bestiar, el ramat, està format, ara el portem en quatre grups, i per no fer massa càrrega ho portem dividit en quatre grups i llavors pues, bueno, pues, el control dels animals, si d'hivern els fa falta una ajuda, un suplement de forratge o, i vigilar i controlar els animals. Llavors l'Albert, el fill, ell normalment pues, va en el camió portant els animals al matadero, si s'han de fer traslados de vaques d'una finca a una altra, antigament ho fèiem a peu, ara ja mos és més pràctic en el camió, i llavors pues, bueno, pues, ell se cuida de sembrar i fer ferratges per a la producció, per al consum de casa. I jo pues, bueno, ajudo, faig de suport, ajudo a un, ajudo a l'altre. Fa una mica d'encarregat, no? Molt de temps en les administracions, en papers, perquè pues, avui la burocràcia que hi ha i els papers, pues, quasi que té, si féssim horari d'oficina, estem tota la jornada fent papers. Val a dir que tot ho teniu informatitzat, perquè sí, la vaca està informatitzada en un control. Sí. O sigui, tu tens més documentació d'una vaca de que si tinguessis un fill. Sí. Avui quasi que hi ha més documentació fas més documentació quan naix un bebè que quan naix un fill. Però, bueno, ho trobo bé que es faci, ho trobo molt bé que es faci, que hi haguen controls, que hi haguen papers... Aspecte sanitari també. El que no trobo també és que la carn que ve de fora pues, no se li demani el mateix, que ens demanen a nosaltres. Perquè estem a Europa, s'ha de poder vendre tothom tenim dret a vendre, però tota la paperassa que a nosaltres ens fan portar, tot això, carns de fora, pues, no són tan,
no demanen tant. És a dir, com més d'una vegada hem dit, Josep, no juguem tots en les mateixes regles de joc. No, clar. No. Llavors són cars que, clar, les poden donar més barates, sap Déu per què. I bueno, tu no saps si s'han criat completament naturals o no, no saps el que se'ls ha donat. I bueno, llavors, clar, no saps el temps que fa que estan envasades ni batades. Això no vol dir que sigui il·legal, però clar, és que no es pot comparar. Perquè precisament aquesta ramaderia, ja comencem que els vidells estan 6 mesos en les mares que no n'estan 3. I després, quan se porta a la finca, acaba de fer el videll, s'alimenta tot en forratge fet a menys de 10 quilòmetres de la finca, tot de casa. No és això? Sí. Perquè la zona de pastura, quina és? Bé, la zona de pastura ara és bastant ampla. Estem a la zona de aquí als ports, estem a la zona del barranc de Lloret, barranc de la Galera, i llavors d'estiu pugem al Refalgarí, que això és terme de la Sénia. I també hi ha un lot d'animals tot l'any al barranc de Vallebous. I ara, a partir d'aquest any passat, hem agarrat una finca també del Departament de Medi Ambient, al Perelló, i estem començant a treballar allí en netejar i en estudiar el canvi que fa tot el terreno. Deuen llaure aproximadament entre tots els montes, deuen llaure aquelles 3.000 hectàrees que estem pasturant. Suposo que la gent que ens està escoltant se deu preguntar, se nota el sistema de cria en les vaques a l'hora de consumir la seva car? Hi ha diferència de com se crien? Jo crec que sí, i la gent m'ho està demostrant. Si ho proves una vegada i tornaràs, Paco, tranquil. Crec que sí, perquè és un sistema totalment natural. I llavors, els animals, a la caminar molt, van 6 mesos en la mare, i llavors també no els tenim en estables, en granja, o sigui, els tenim semi-extensiu. Quan els traiem de la mare, els baixem a una finca que tenim aquí al terme de Roquetes, d'Olivers, i allí estan de forma semi-extensiu. I d'esta manera potser perdem algun quilo de car, però guanyem molta infiltració de grasa a la car. I això se nota a l'hora de... a la taula se nota bastant. I també l'agarra a este sistema també mos va ajudar o mos vam decidir pel tema del mercat, perquè hi havia gent que aquí mos ho demanaven, i la producció, quasi tota la producció que fèiem, se'n va pagar, que encara inclús avui les que no venem aquí a casa, encara se'n va tot pagar a Itàlia. Itàlia és un mercat que demana un tipus de car, una qualitat, i tot se'n va pagar allà. Si parléssim una mica en tants percents de tota la seva producció, quin tant percent, per exemple, s'aniria cap a Itàlia, quin se vendria al nostre terreny? Aquí al nostre terreny de moment se ven poc. El tant percent ara devem estar en un 15%. Perquè fa poc que ho hem començat, això. I el resto, el 85% tot se'n va pagar, majoritàriament tot se'n va pagar a Itàlia. Quan Fermín parla de que fa poc han començat això, se'n refereix a la nostra car, a aquesta marca, que doncs ells mateixos se n'encuiden de comercialitzar-la. La nostra car que es pot aconseguir aquí des de les Terres de l'Ebre. Han muntat un sistema que a través del telèfon, un telèfon que és el 670-242-137, 670-242-137, es poden ficar en contacte amb els punts ramaders, i aquesta marca, que es diu La Nostra Car, se n'en cuida de fer-la arribar a casa del propi consumidor. Com funciona això?
Bueno, això és un sistema que havíem vist per la part, això està funcionant bastant per la part del Pirineu. I bueno, hi ha tres llocs, a la part d'Astúries, també León, per allà dalt, també està donant molt bon resultat. O sigui, nosaltres el que fem és portem la vedella al matadero, i d'allí del matadero se porta ja, quan està sacrificada, se porta a una sala d'espiese, en mos fan pues, tot el filetejat, l'envasat al buit i tot preparat per a la comercialització. I bueno, a partir d'aquí pues, la gent mos fan els pedidos, fem dos tipus de lots, fem un lot, el lot gran aproximadament és de 6 quilos i mig i el lot menut de 4 quilos. I bueno, la gent mos fan els pedidos i quan tenim suficients pedidos matem, sacrifiquem l'animal i servim. Normalment la gent pues, molta ve a buscar-ho i els que no pues, se'ls hi porta a casa en fred. Acaba de comentar que la gent pot fer dos pedidos, és a dir, un lot petit i un lot gran. Explica'ns una mica què és el que conté cada lot, perquè aquí tenim damunt de la taula i a les nostres mans uns tríptics que parla precisament això, de la nostra car, la vedella natural de la muntanya a les vostres taules. I dins d'aquests lots, què és el que s'hi trobarà? Quin tipus de car? Pues, per exemple, al lot menut hi ha aproximadament hi ha mig quilo d'entrecot, hi ha 1,2 kg de bistec, 0, o sigui, 600 grams de carn d'estofar, 700 grams aproximadament de tall redó conillet, que això és per rostir, una peça sencera, i també uns 600 grams de xurrasco i uns 400 grams de carn de picar, carn picada per cuinar. I bueno, això va tot envasat al buit, va separat, aproximadament pues, en bosses de mig quilo, etiquetat en tot el procés i tot, i bueno, està preparat pues, per traure'l del buit i ja posar-ho a guisar. I d'esta forma pues, bueno, és molt higiènic i la gent pues, és molt pràctic per a ficar-ho al congelador o a la nevera i per a guardar. I lot gran, pues, bueno, el lot gran és aproximadament pues, el doble d'això. Va un quilo d'entrecot, van 2,2 kg de bistec, 800 grams de carn d'estofar, un quilo de tall redó o conillet, 800 grams de xurrasco i uns 700 grams de carn de picar. I tot això, quin preu té? Aproximadament, bueno, nosaltres ho comptem cada cosa per separat, no fem un preu mig, i aproximadament pues, el menut ve a valdre uns 40 euros. I el gran, pues, uns 3,65 i 70 euros. És a dir, que sobre compte quedar-se-li gran, no? Si bueno, és gairebé el doble? No, és va al mateix preu. O sigui, nosaltres pel pes que hi ha de cada cosa té un preu, i pel pes que hi ha de cada cosa se compta. I això, quan fa que funciona la nostra car? Doncs pues, bueno, això ara deu fer pues, uns 4 mesos o 5 que ho vam ficar en marxa, i bueno, i la gent pues, està responent molt bé, ho troba diferent i bueno, és suficient pràctic, per no és el dia a dia, però és molt pràctic. Els clients són de prop, de l'explotació, del nostre territori, de la comarca de Baix Ebre, sí, Montsià... Sí, comarca de Baix Ebre i Montsià, i bueno, també hi ha, llavors el que també ens hi hem trobat, pues, que gent d'aquí tenen famílies fora, i bueno, últimament pues, se n'han endut a Madrid, se n'han endut a Granada, a Barcelona també, i bueno, i la gent que ho prova, pues... solen tornar.
La gent on pot trobar, per exemple, estos tríptics o si tenen ganes de vindre a veure'ls, a banda de trucar per telèfon, com diem, al 670-242-137, 670-242-137, on poden trobar aquesta, la nostra car? Bueno, de tríptics n'hem deixat per diversos puestos i ara, bueno, el Consell Comarcal allà baix en posta em vam deixar, el Departament de Medi Ambient també, el Departament d'Agricultura, i bueno, n'anem donant pues, a la gent, als coneguts i gent que em ve a buscar, i no, el millor és potser per telèfon. Com estem escoltant, és una iniciativa que ens explica el senyor Fermín, que fa 4 mesos que funciona. Ells mateixos, aquesta explotació doncs, de casa, de ramaderia, ha muntat aquesta, la nostra car, fan aquests lots, un petit i un gran. Vostès tan sols tenen que trucar per telèfon, 670-242-137, i ells s'encarreguen de portar-los-ho directament a casa seva i tindre l'oportunitat, com el va dir Josep, una vegada es prova car com aquesta, després l'altra ja no té gust, no? Suposo. Almenys que no tingui gust, però és que és millor. És millor, francament. A part de que coneixes tot el procés. I és un procés molt clar, és un procés que, bueno, en qualsevol punt de vista, des del punt de vista mediambiental, des del punt de vista de la qualitat de la carn, vull dir, qualsevol cosa justifica el consum d'aquestes carns, l'agricultura de proximitat que parlàvem abans. Vull dir, això ja no és importar soja i panís dels Estats Units, no sé què, en fi, tot i que pues, hi ha gent que no té més remei que... I tota la carn no es pot menjar així perquè possiblement faltaria carn si tota la féssim així. Altra cosa seria que n'hauríem de fer més així. I, bueno, i està, pues, per a mi, una de dos. O és una carn per a comprar-la un dia pues, senyalat, o senzillament és menjar menys carn i menjar sempre d'esta. I quan, jo quan m'he de gastar per a carn de bou tant, pues, pues cada vegada que maten l'animal compro un lot, sigui gran o sigui menut. I llavors menjar esta carn de bou. Per què? Pues perquè et xales més menjant aquesta carn de bou, saps d'on ve, saps que aquests animals estan fent un paper important. A la finca aquesta que es va començar, se, vamos, clar, jo he anat moltes vegades a veure-ho, siga en ell o siga anant d'excursió, que passo per allí, i veus que és perfectament sostenible, que no es perd, no es fan clapes sense vegetació, sinó que el que passa que ha augmentat, diguéssim, en plantes anuals, en plantes més tendres, augmentar el tipus d'espècies, en fi, els arbres que hi ha no es moren, o sigui, no els pelen, perquè la càrrega que deia abans ell, la càrrega ramadera és la que ha de bé, no oblidéssim que tant quan se posa això en un món forestal, tant si són finques privades com si són montes públics, hi ha una supervisió tècnica que a més ens interessa a tots, des de l'administració, els administrats i el mateix ramader, perquè no li interessa carregar-se en res, sinó que allí es puguen estar els animals sempre seguit. I per tant, pues, bueno, i a part de que veuré una naturalesa molt viva, perquè jo comparo la naturalesa, hem de tindre clar que l'ecosistema mediterrani sense la presència de l'home no és un desert de color verd. I llavors jo era pessebrista abans, m'agradava molt fer el belem, no? I bueno, estava 2 o 3 o 4 dies fent el belem i disfrutava de fer-lo, però per a mi el moment màgic del fer el belem era quan començava a posar les figuretes, quan posava el pastor en les cabres o en les ovelles, lo que ell l'altre en el burro que portava el que sigui. Per a mi aquell moment era màgic. I això és el mateix. Tu quan veus un ramat de bestiar, vas pel port, vas per una muntanya, vas per un prat, i de cop, pam, un ramat de bestiar, veus que aquella naturalesa encara està més viva del que tu pensaves que estava. M'entens?
I aquestes iniciatives, com la de la nostra CAR, doncs, i més una societat que alguna vegada n'hem parlat també, Josep, de que cada vegada doncs, ens agrada més que les coses ens les facin i les porten fetes, de que tinguis l'oportunitat que a casa teua te portin aquesta CAR, doncs encara pot facilitar més que poguessin consumir productes de casa nostra i de primera qualitat. Jo no sé si el senyor Fermín també té en projecte el de donar el pas i ficar-se a la xarxa, a internet. Estan aquests projectes de poder tindre una pàgina web per a que la gent també pugui fer aquestes comandes per internet? Sí, també ho tenim, ho estem treballant per fer una pàgina, perquè bueno, pues ara gent de fora d'aquí també ens ho demanen, i avui pues, en el servici que hi ha del transport de fred, pues no tens problema en servir la CAR pues, a Saragossa, Lleida, Tarragona, Barcelona, no és problema. En 24 hores pots servir el pedido en tota garantia i bueno, en vista de l'èxit i en vista del mercat com va, que una mica la iniciativa esta la vam agarrar perquè pues, ja ens veiem quasi condenats a plegar i a deixar de fer el que tota la vida havíem estat creient. I bueno, i llavors pues, hem de defensar pues, això, de un producte que fem de qualitat, poder-lo donar a conèixer a tota la gent i d'esta manera pues, a veure si també ens ajuda a poder pues, continuar en el que tota la vida hem cregut, en el port, en els montes i en els animals. I suposo que, a més, doncs, estalviar-se aquests intermediaris, tindre l'oportunitat de consumir aquesta part, aquesta carn directament des, de, des dels productors, doncs això també, el beneficiat és el consumidor, no? El consumidor i el productor, perquè lamentablement avui no sé el sistema com està, que, bueno, que el productor, pues, rebem, bueno, pues, enguany mateix, animals que estem portant a l'escorxador i que estem venent al mercat normal, pues hem arribat a un extrem de ficar 150 euros per animal per a cobrir costos. Que, de fet, tot això, hem parlat moltes coses, però no hem comentat una cosa que és molt important, és que això és una activitat econòmica. És una activitat econòmica que dona riquesa al país i a les famílies que s'hi dediquen. I, curiosament, que estos productes hagin d'exportar-se, estos productes que són de tanta qualitat hagin d'exportar-se a Itàlia i aquí la gent hagi de comprar videll que està cansat d'anar pels barcos i pels congeladors, pues bueno, és una mica, són unes paradoxes una mica exagerades, potser, no? Però vull dir que, vulguis que no, això és una activitat econòmica, és una activitat econòmica que era... que crea riquesa, com el que parlàvem abans de qualsevol activitat econòmica agrícola, no? I ramadera. El que sempre és una mica llàstima que apreciem més els productes de la gent de fora que no la gent del terreny. Jo no sé si és perquè no han tingut l'oportunitat de provar-la o perquè no sé, directament des d'Itàlia que vinguin a buscar car de roquetes en aquesta explotació ramadera, per algo de ser, no? I com és que la gent de fora se'n dona compte i nosaltres no? Bueno, suposo que també estan que segons quins productes són molt baratos, se deuen donar molt baratos. La gent avui va al supermercat i primer mira el preu i després mira el producte. I primer s'ha de pagar la hipoteca i el no sé què, i el préstec, i llavors el que queda per menjar. El mercat d'Itàlia és un mercat que, bueno, suposo que jo no he anat mai a Itàlia, suposo que deu hi haver pues, un tipus de mercat que vol exigir una qualitat. Som molt exigents i bueno, pues, aquella gent allà ho deuen pagar. I aquí, com troben el producte i ho troben barato, pues, venen a comprar-lo aquí per servir-lo allà.
Això deu ser, com a vegades ne parlem també, Josep, de que igual te'n vas de vacances a Itàlia, vas allí, proves un entrecot, dius, oh, quina carn més bona. Resulta que és de Roquetes. Pues podria ser. Sí, sí, perfectament, claro. Per tant, el que hem de fer és aprofitar el que tenim aquí, no? Iniciatives que avui us expliquem aquí al nostre programa. Estem parlant amb Fermín Espuny Rodríguez, ell és el propietari d'Espuny Ramaders, i ara han fet aquesta iniciativa, la nostra car, que ens porten la vedella natural directament des de la muntanya a les nostres taules. Així de fàcil, en un parell de lots, i a través del telèfon 670-242-137, i molt aviat també el podran trobar, segons ens explicava el senyor Fermín, doncs a internet. I és que d'aquesta explotació que ens comentava, que són 160 vaques, en aquesta situació de crisi econòmica, doncs els ha empenyat a tindre aquesta iniciativa, que de moment, segons ens explica, doncs va tenir prou acceptació. I això fins a on pot arribar? Pot fer augmentar el nombre de vaques que tenen? Si tenen molts de pedidos, què pot passar? No, bueno, suposo que tants de pedidos per a consumir tota la car que fem, ho veig molt a lluny de moment, però, bueno, tampoc no volem fer molta producció i vendre molt. Nosaltres el que ens decantem és per fer qualitat. Ens interessa més la qualitat que no la quantitat. I bueno, crec que és lo que a la llarga, tant en ramaderia com en agricultura, és, jo crec que és un pas que s'ha de donar allà. S'ha de donar allà perquè ens hem de mentalitzar de fer qualitat. La quantitat, pues, hi ha empreses que ho fan, per exemple, pues, a finques al Marroc i bueno, a Sud-amèrica pues, te fiquen 1.000 vedells i mentre tingues fil ferro per a ballar, pues, tens tot el terreno que vols. Perquè quan s'acaba agafen més selva i la tornen a carregar, que bé, ja us vam explicar-lo, perquè allí no és sostenible aquest tipus de ramaderia. O sigui, nosaltres, quan mengem carn sud-americana, hem de pensar que cada vegada ens mengem un tros de selva, de l'Amazònia. En canvi, a Lloret, i la zona de la cova del vidre, de Lloret, la cova del Clot de l'Hospital, està demostrat pels arqueòlegs que fa 7.000 anys que es pastura. I encara es pastura i es continua pasturant de forma sostenible. Tot i que a vegades potser hi ha hagut una pressió important. O sigui, 7.000 anys fent ramaderia a Lloret. A Sud-amèrica, a les zones de l'Amazònia, 4 anys, aquelles terres s'empobreixen. O sigui, cada vegada que nosaltres ens mengem un tros de carn barata, ens estem menjant un tros de selva tropical. I de tot això n'hem parlat avui aquí al nostre programa, i ja per acabar a mi m'agradaria que el senyor Fermín doncs utilitzés els nostres micròfons per a fer promoció d'aquesta, la nostra car. Per què hauríem de consumir aquests productes, aquesta car? Bueno, jo crec que per la conscienciació que hi ha en el medi natural, pel treball que ja estem fent, un dia o altre suposo que les administracions ens ho reconeixeran mediambientalment, i bueno, pues, perquè és, nosaltres no portem pressa, o sigui, el que ens interessa és fer una car bona. Són els dos motius que ens porten a fer això. Josep, per acabar avui el nostre programa, quina conclusió faríem? Bueno, conclusió, nosaltres aquesta conclusió la tenim des del primer dia que venim aquí a parlar amb tu i amb la gent que ens vulgui escoltar, pues, l'agricultura de casa, l'agricultura de proximitat, l'agricultura sostenible, i precisament hem portat a Fermín aquí perquè en realitat això és una, com aquestes cireres, també són mostres d'aquest tipus d'agricultura, que és una activitat econòmica. No s'ha d'oblidar que l'agricultura, la ramaderia,
tant si són intensives com si són extensives, com si són ecològiques, són una activitat econòmica de la que depèn molta gent i que dona vida a molta gent, són una font d'aliments de molta qualitat, sans, i que això no es pot despreciar. No podem despreciar allò de casa, la nostra carn, en aquest cas. D'aquesta manera, posem ja a punt i final el programa d'avui amb Josep Olives, pagès de Roquetes, membre del Sindicat Agrari Unió de Pagesos, que cada setmana ens parla de temes interessants. I avui hem parlat de ramaderia i ho hem fet amb el senyor Fermín Espuny Rodríguez, que és ramader de Roquetes, i que amb aquesta marca, la nostra carn, doncs ens porta la carn de vedella directament des de la muntanya a les nostres taules. Senyor Fermín, moltes gràcies per haver vingut, per explicar-nos aquesta iniciativa a la que naturalment li desitgem que tingui molta sort. Moltes gràcies als dos i molt bon dia. Bon dia. Molt bon dia.